puc fer, però tal, jo no sé música, és necessari saber música, o sigui, quin requisito és indispensable per a poder acudir, quin nivell o què se demana? És que ahir n'hi ha gent de tots els nivells, hi ha gent que ve sense saber res, ni agarrar la dolçaina, ni llenguatge musical, ni res, i allí se li ensenya lo necessari per a que puga fer les classes i ensenyar-li la teoria que faci falta. Que maravilla, que maravilla. Jo recordo que una volta volia ensenyar-me a tocar la guitarra i jo, clar, de música no cregues tu que tal, res ni lo justet, un poc menys encara de lo justet. Però bueno, venien a ensenyar-me i sí que és de veres, me feien a mi, me marcaven ahí on tenia que posar el dit i tal, en una sèrie, un altre sistema. Suposo que vostès no tenen ningú reparo si volen acudir a aquestes classes de tabal, de dolçaina, en Junta Central Fallera, es agarraran meravellosament. I una de les coses que sí que he observat jo és que el grup de professors també el veig un grup un poc, no sé, molt cohesionat, el veig molt clar en el programa que té que impartir, o com està això? Quin programa hi ha en les classes? A veure, se gasta el programa de la metodologia de Xavier Richard, tant en la dolçaina com ara en el nou llibre que ha tret Alejandro Blay se farà també a través d'aquesta metodologia. I damunt, els mestres són joves i tenen moltes ganes també d'ensenyar allò que saben. Sí, però Domingo, a mi, a micrófono tancat, tu m'estaves contant abans, no? És que hem presentat el projecte i entonces el projecte significa que tots tenen que tocar, tenen un programa obligatori cada professor i cada alumne i després també hi ha unes posades en comú de tots. Explica'm això perquè jo, com ho explicaves, no m'he quedat molt... Claro, els mestres el que fan és donar classe i cada mestre en principi dona les classes com ell vol, però sí que és cert que després, com hi ha dos grups, un d'iniciació i un més de perfeccionament, les classes de perfeccionament sí que els mestres se li marca un repertori per a que després tinguen unes quantes cançonetes per a quan vagin al carrer i fem les típiques actuacions que fem com a escola, tots toquem el mateix i quan arribem al punt de dir la peça ja està preparada per així, muntar-la i ensenyar-li al públic la nova peça. O sigui, que jo resumiria que teniu un plan d'estudi, teniu un plan que dura a terme al llarg del curs 2009-2010 i que l'heu de complir a rajatabla. M'agrada això perquè això de quan feu actuacions, perquè jo sí que sé que quizá participeu molt també en aquest programa de balls i cançons al carrer i que dins de poc sé que teniu una actuació, en concret jo crec el dia 22 de novembre, dia de Santa Cecília, i que bonico que isca la música de dolçaina i tabal al carrer i a aquesta plaça de la Verge. Què esteu preparant per a aquest dia? Doncs en principi estem preparant peces noves. Encara no direm quin és per a intentar que siga una sorpresa, però s'estan preparant peces noves i entonces esperem que la gent vinga a veure aquestes propostes culturals que estem preparant per al dia de Santa Cecília. Molt bé, i no solament en el que és la música de tabal i la dolçaina, com diem, i hem fet menció també en més d'una ocasió el tema de lo que és el cant valencià, que també està a aquesta escola, però que parlarem més detingudament i parlarem més concretament de lo que és l'escola en una altra ocasió, que durem també a la professora Mari Daldaya per a que ella pugui explicar també els pormenors i què és el que se necessita per a poder estar ahí. El dia 22 tinguem una cita en aquesta plaça de la Mare de Déu on veurem actuar a aquesta escola de Junta Central Fallera, el programa que han preparat i també en l'escola de cant de Junta Central Fallera. És a dir, el dia 22 en la plaça de la Mare de Déu de València, des que comença a les 12 del matí. A les 12 del matí. I bueno, i fins almenys una hora i mitja durarà l'espectacle. Alguna cosa en concret, en particular, Domingo? Que allí normalment, en les actuacions de Baix al carrer, se veurà tant el que és el tema del tabalet i la dolçaina, que actua normalment en primer lloc
en l'escola, després actua l'escola de cant d'estil i els propis dolçainers que van aprenent en l'escola són els que després toquen per a les albaes. Després sí que és cert que el temps no és a soles per a l'escola, sinó també ve algun grup convidat. I després tornem a pujar nosaltres i l'escola i el grup convidat. Molt bé, doncs si diem abans que tenim el dia 22, també és cert que al llarg del curs moltes són les activitats que s'han realitzat des d'allí, com per exemple aquesta gala fallera o també la gala de la cultura, infinitat de coses que està present en l'escola, com és lògic, de Junta Central Fallera. Una altra cita també que tindran al llarg de, mentre dure la Lliga, és aquesta visita al Mestalla, que també algun que altre any i enguany ja estan preparant-se, i me consta que estan preparant, per a tindre acte de presència en un dels partits, en aquell que el València Club de Futbol vulga i demane els servicis de Junta Central Fallera. Domingo, com tu veuràs, este programa és molt jove, començà el dilluns, Casal Fester, i així en Tele7 sempre tindreu aquesta finestreta oberta per a fer qualsevol requeriment o qualsevol llamament a algú sempre implicat dins del món de la festa. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu per estar així. I passem de lo que és l'escola de, com diguen, de música de Junta Central Fallera a també altra activitat que s'està realitzant ja un parell de mesos, que és el Sona la Dipu. Sona la Dipu també amb música, balls i cançons tradicionals de València i província. Per segon any consecutiu, la Diputació de València i el seu president, en Alfonso Rusterol, conscient de la necessitat, de la falta d'il·lusionar també a aquests grups de dansa, també dins d'aquest paraules del Sona la Dipu, on hi ha infinitat de coses, Sona la Dipu en música de rock, Sona la Dipu en el que és els nostres menjars, la gastronomia, on se fomenta la taronja, sempre productes valencians, no podia faltar també aquest interès i aquest concurs, aquest festival concurs de Sona la Dipu en música, balls i cançons tradicionals, i que ja el proper dia 14 tindrà l'última fase intercomarcal d'aquest any, i serà la Ribera Alta, i l'acte tindrà lloc en Algemesí a les 7:30 de la vesprada en el teatre, i seran els grups de les Folies de Carcaixent, el Bolero i el grup de danses de l'Alcúdia i el grup de danses d'Alzira. D'ahir participen 4 i, lògicament, el jurat elegirà a 2 que passaran a aquesta gran final en el Teatre Principal de València, que tindrà lloc el dia 5 de desembre. El dia 5 de desembre per la nit, ahir al Teatre Principal. Veurem els 7 grups que han quedat finalistes d'esta segona fase de Sona la Dipu i, prèmits també molt bons. El primer prèmit 3.000 euros, el segon 2.000 i el tercer 1.000, més placa de la Diputació i de la Federació en cada una de les categories, i a més 8 actuacions al grup que quede primer classificat, 5 al segon i 3 al tercer, totes pagades, retribuïdes per la pròpia Diputació de València. És una manera de fomentar la música, és una manera de fomentar la dansa, en definitiva és una manera de fomentar el que és la idiosincràsia dels valencians, la nostra identitat dins de la música i la dansa tradicional. I jo sí que volia dir-los que suposo que ahir veurien aquestes imatges d'aquesta gran festa que es feu en el meu poble el passat cap de setmana. Me prometeren que anaven a fer tot el programa i que anaven a passar-ho tot, vostès anaven a disfrutar d'aquest dia. Espero que hagi sigut aixina. Si no, vostès se posen en contacte amb nosaltres i farem que el tornen a repetir, perquè, en definitiva, fer festa és fer poble, i el poble és el que fa la festa. Per tant, així en Casal Fester, sempre, sempre, sempre estarem al seu costat. I més coses, també dir-los que este cap de setmana passat també va haver una gran festa en la ciutat d'Algemesí. Milers i milers de fidels se van acostar allí per a festejar aquesta gran festa a la beata Josefa Naval, coneguda per la senyora Pepa, una